S'ha acabat? Aquesta és la pregunta que ens van fer molts quan van veure el final de la Q a Interlagos. S'han acabat les opcions de Max Verstappen per lluitar aquest Mundial? Sembla que per ell, no. Mai cap pilot a la història de Fórmula 1 ha aconseguit fer un podi sortint des del pit lane fins aquest diumenge. Sí, potser Verstappen no serà el campió d'aquesta temporada i se l'emportaran els homes de papalla. Però com van dir un gran savi, no tots els anys hi ha un campió, però no sempre hi ha un gran campió. Benvinguts i benvingudes una setmana més a l'última volta. Avui tinc al meu costat Pablo Nieves, bon dia. Bon dia, Jaume. Estem, com sempre, a les instal·lacions de la Boa Media i estem, com sempre, amb el nostre Dream Team. Comencem les presentacions amb Júlia Rua. Molt bon dia. Al seu costat tenim, com sempre, també a Abel Moreno. Què tal, com esteu? I tenim també, com sempre, el gran inigualable Òscar Arjonilla, la veu dels tifosi. Hola a tothom. No cal que em facis la pilota, eh? I avui, com a primer convidat estrella de la nova temporada, tenim entre tots nosaltres el gran Cristian Mestres. Què tal, com esteu? I desitjant ja que tornessis pel programa. Igualment, un plaer, gràcies per convidar-me. Doncs comencem el programa d'avui amb dues rodes, no? Comencem amb MotoGP, amb Júlia Rua. Què ens pots contar d'aquest cada setmana? A la categoria de bronze, és a dir, Moto3, el triomf ha estat pel jove Máximo Quiles, qui ha sabut mantenir la calma en una cursa molt disputada per davant d'Àngel Piqueras i el japonès Tayo Furusato. Quiles confirma així el seu gran final de temporada i s'acosta al títol de subcampió. A Moto2, la victòria ha estat pel brasiler Diogo Moreira, que s'ha imposat per només 90 mil·lèsimes a Colin Beiger. El colombià David Alonso ha completat el podi. Amb aquest resultat, Moreira ja té un avantatge de 24 punts i és molt a prop de proclamar-se campió del món. En MotoGP, el gran protagonista ha estat Marco Bezzecchi, que ha aconseguit la seva segona victòria de temporada amb Aprilia després d'una cursa impecable. L'italià ha dominat de principi a fi i ha creuat la meta per davant d'Àlex Márquez, segon, i de Pedro Acosta, que continua demostrant que és una de les grans revelacions de l'any amb un nou podi. A la cursa sprint de dissabte, el triomf també se l'havia endut Àlex Márquez, en una bonica lluita amb Acosta. En canvi, el subcampió de l'any passat, Pecco Bagnaia, ha tornat a caure i acumula ja 4 abandonaments consecutius. El Mundial enfila de recta final amb emoció a totes les categories i Portimao ha deixat clar que ningú no vol donar res per perdut. Bueno, doncs amb tot això, vosaltres què penseu, com heu vist aquest cap de setmana i, sobretot, a mi m'agradaria saber què penseu de què està passant amb Pecco Bagnaia. Que està en la misèria més absoluta. Cortita i al pie, no, Òscar? Cortita i al pie. No, o sigui, es deu sentir com els tifosi ara mateix. O sigui, ho ha perdut tot. El tio ha d'estar, no sé, plorant a casa seva. És que després de... Quants abandonaments has dit? 4. 4 abandonaments? Sí. I tens la mateixa moto que Márquez? Ja. Tenies la mateixa moto. Tenies. Jo crec que Pecco Bagnaia el que ha de fer és terminar aquesta temporada ja. Vull dir, està desitjant que arribi a València ja, oblidar-se de tot, el dimarts agafar la moto per fer test allà i 2026 serà un altre any. Hem vist un Pecco molt irregular i jo crec que no és normal el que hem vist en Pecco i esperem que l'any vinent, més enllà dels colors que tingui cadascú, Pecco torni a estar allà dalt, perquè al final el que volem veure és si Marc Márquez, cadascú tindrà la seva opinió, que guanyi un altre Mundial, però volem que el lluiti, no que es passegi com aquesta temporada. Jo crec que això, me corregirà si m'equivoco, Pablo, però jo crec que és el que esperem tots. Un Mundial que guanyi el teu pilot favorit, però que puguis gaudir de totes les curses, que no sigui una processó. Bueno, ja no és solament això, és que a mi em costa molt creure que aquest sigui el Pecco Bagnaia que realment hem vist aquests anys. Un Pecco que no es caracteritza solament per ser molt ràpid, sinó per no tindre molts errors. És que Pecco va guanyar un Mundial remuntant a Feo Quartararo, sí. Després d'estar, crec que van ser 53 punts darrere, gràcies a ser el candidat que no va tenir cap error. I ara estem veient un altre pilot que sembla totalment diferent. I jo crec que sí, hem de veure també la nova temporada amb el test de València, però crec que no pots començar una nova temporada sense donar un cop a la taula i crec que a València Pecco ha
ha de mossegar una miqueta més per agafar inèrcia, perquè no pot ser això també. I mira que el cap de setmana va començar prou bé, els lliures de divendres, bueno, però va aconseguir ficar-se directament a la Q2 sense patir. La Q2 va fer una molt bona quali, sortia quart. A l'Sprint sí que és veritat que va tenir els seus problemes i després a la cursa caiguda. Vull dir, és un Pecco imprevisible. Vull dir, hi ha un dia que t'arrasa al Japó, Sí. s'emporta tots els punts i l'altre dia està lluitant per no ser l'últim en Múlega. Vull dir, és... A mi em dóna la sensació de que a Motegi Pecco es va pensar que el debat s'havia acabat i ha baixat la guàrdia. Perquè guanyes, ho celebres amb molta emoció, perquè és normal, però em dóna la sensació, veient el llenguatge corporal i veient la reacció de les següents curses, que ell va dir, ja està, ho he fet. I s'ha relaxat, i han tornat els problemes, i ha sigut un cop. És que per a mi ara mateix Motegi ha sigut més un cop per a Bagnaia que una bendició, perquè li ha suposat, ostres, he guanyat, però he tornat a estar baix i crec que això li està pesant molt. Doncs fet aquest repàs a les dues rodes, passem ara a les 4, que han donat molt a parlar. No sé si... Biel Moreno? Bueno, us vaig a fer el resum una mica centrant-me sobretot en la cursa de Max Verstappen, perquè tampoc va haver-hi molta... A part del safety car a la primera volta, tampoc va haver-hi molta emoció a part de la seva carrera. I, bueno, Norris aconsegueix la victòria a Interlagos després de fer un cap de setmana perfecte, ja que ha aconseguit la pole a l'esprint, victòria a l'esprint, pole, victòria de la cursa, els 33 punts que s'emporta en total, i la distància que té sobre Piastri, que és ara de 24 punts. Però el foco està en una altra persona, en un holandès poc conegut, que no ha fet res a la Fórmula 1 pràcticament i que no sorprèn a ningú. Bueno, ara fora bromes. Max Verstappen tornava a ser el punt de mira de tothom, després de fer una mala quali, sortint en 16a posició, tot i que posteriorment se sabria que sortiria des del pit lane, i es pensa que seria una cursa tranquil·la, que no repetiria el de l'any passat, però de nou ens ha deixat amb la boca oberta. A la primera volta ja anava 13è, tot i que va guanyar dues de les posicions per accidents de Hamilton i Bortoleto, però va haver-hi un contrapeu. A les primeres voltes de la cursa, un pinchazo el va fer tornar a l'última posició i tot el que havia fet ja no servia i tocava tornar a remuntar. Però el 4 vegades campió del món no es va rendir i a la meitat de la cursa ja es trobava en quarta posició superant a un Piastri que havia sortit quart, però que havia estat penalitzat amb una sanció de 10 segons per un xoc entre ell, Antonelli i Leclerc, on el monegasc va haver d'abandonar. Verstappen seguia sorprenent a tothom i és que va arribar a liderar la carrera i és que Giampiero Lambiase, enginyer de Max, li va comentar que no pensava que li diria jo durant la cursa, però que estava liderant, i l'holandès va respondre amb un no està malament. A les últimes voltes s'estaven jugant al podi els dos Mercedes, Piastri i Max. Russell seria la primera víctima d'un Max que olorava a la segona posició i que avançava el britànic en moviment estratosfèric per fora en la primera curva. Ja en tercer lloc i amb 5 voltes per finalitzar, l'holandès va arribar a enxampar l'italià Kimi, però no va trobar el lloc per avançar-lo acabant en tercer lloc. Norris va guanyar la cursa 10 segons d'Antonelli i de Max, però tots nosaltres, aficionats de la Fórmula 1, ens hagués agradat saber què hagués passat si hagués fet una digna quali o si no hagués tingut aquell pinxazo. Si voleu, repassem com està ara la classificació dels tres candidats. Trobem en primer lloc Lando Norris amb 390 punts, com he dit, a 24 d'Òscar Piastri, que en té 366, i Verstappen, que en té 341 a 25 de Piastri. I a 49 de Norris. Què en penseu del que va deixar de ser el sempre magnífic circuit d'Interlagos de Sao Paulo? Que Verstappen és una bèstia. Gràcies, Òscar. Algú havia de parlar, no? Sí. O sigui, jo us parlaria del caos a Ferrari, però de moment parlem de Verstappen i jo crec després que prefereixes tornem, no? parlar de Verstappen. Sí, ara mateix millor això, no? No, això és una bèstia. O sigui, surt des del pit lane i acaba tercer. I Norris, clar, vale. Sí, ha guanyat la cursa. I diem, Verstappen, se li complica el Mundial. Sí, però... O sigui, no està tan lluny encara. Va, O sigui, Òscar. què ens Com queda? màxim perseguidor del que Verstappen se porta mundial, yo ya lo veo bastante negro, A mi No, m'agradaria- sí, a veure. A mi m'agradaria destacar és que hem de posar en context perquè ara també Verstappen té un nou motor. I es parlava molt de la fiabilitat al final de temporada. Si el motor Mercedes falla, són 25 No creo, ¿no? punts. Fumata blanca. Que per a mi no Otra m'agradaria vez. que un Mundial es decidís així. Però són coses que a vegades passen i han passat. Llavors que la Fórmula 1
pot ser moltes vegades molt avorrida i que no passi res i després en una volta canvia tot. A l'última volta. A l'última volta, que ja ha passat i també es va beneficiar Verstappen el seu dia, així que crec que no està molt encaminat, però no s'ha acabat. Cristian. No sé. No sé, jo constato dues coses. Primer, que el motor no corre molt. Això primer. Vull dir, si aquest és... De fet, hi ha hagut un intent, es rumoreja, d'investigació per part de McLaren sobre aquesta regularitat del canvi de motor en Red Bull. Vull dir, hi ha una certa por. I ara després, pues, veurem. Jo la veritat és que amb la solidesa d'aquest Lando Norris ho veig molt complicat. I ho sabrem a propera quali, perquè sí que hi ha una realitat que és que a les qualis només hi ha un pilot que estigui sent sòlid des de Mèxic, que és Lando Norris. La resta, molts altibaixos, i per mi també moltes coses a observar amb Òscar Piastri, que directament s'ha esborrat d'aquest campionat, i a mi em sorprèn molt. Un Piastri que va començar... Vull dir, s'han intercanviat els papers perquè al principi Sí. Norris feia els seus errors, tal, i Piastri continuava allà, però des que Piastri va acabar el mur a Bakú, hem perdut el nostre Piastri. Jo et diria fins i tot des de Monza. Des de les ordres d'equip de Monza, Sí. Piastri ha desaparegut. Sí, va ser el començament això. Sí. El principi del fin. Però no ho sé, és que mireu, són ja, crec que 4 o 5enes posicions seguides, Sí. quan el Sí, teu sí. company està al podi guanyant. Vull dir, això m'ho dius fa 4 mesos i no m'ho crec. També sí que és veritat que Lando Norris ha fet un gran treball, però no hem tornat a veure una lluita entre Norris i Verstappen cos a cos, i crec A Las que Vegas, a Las Vegas. crec que l'última assignatura pendent per la confirmació de Norris per a campió mundial és aquesta assignatura que sempre li queda pendent, que és el cos a cos. Que molta gent parlava sempre de que li costa molt, Piastri sí que ha pogut amb Verstappen una miqueta, l'ha posat problemes. Si tornem a veure una lluita entre Verstappen i Norris, serà això, l'última assignatura pendent de Norris, abans del campionat, potser. I vosaltres creieu que entrarà el trapo, entrarà a la lluita? Norris. És intel·ligent, no? No hauria No. de. No hauria. No hauria. No hauria de. És que potser no ho veiem aquest any, perquè no li convé. Però potser diu, no, jo vull guanyar i demostrar que puc fer-ho. No puc... Sí, Ahir però aquí Verstappen aquesta sap- lluita Verstappen ho porta dient, des que se'l postula com a candidat i jo no tinc res a perdre. La cursa va anar amb Ja. aquesta mentalitat, de dir, no tinc res a perdre, la ràdio ho va dir. El lògic és que no entri al trap, però tot pot passar també. A mi em recorda molt amb Valentino Rossi, Verstappen, perquè ara pot fer el mateix. Jugar psicològicament amb el rival. Sí. I a més amb un Lando Norris que és un rival dèbil en aquest sentit, i ja ho ha demostrat aquest any moltes vegades. Sí que és veritat que ara està amb el seu prime, tot i que ell no ho vulgui reconèixer, però no oblidem que estem parlant d'un pilot que fa 2 carreres es va treure del dashboard l'evolució de volta perquè no volia veure si anava millor o pitjor. Sí. Que això diu moltes coses, Diu moltes coses. Està en un moment de molta seguretat, però si té algun dubte, que és el que intento que intentarà despertar Max Verstappen, jo, si fos ell, jo em deixaria aquestes coses per l'any que ve, perquè ell té prou amb acabar segon, perquè Verstappen guanyant-ho tot i ell acabant segon tot, guanyaria el Mundial. Sí. I ja està. També sobre Brasil m'agradaria destacar dues figures, Antonelli i Berman. Quines curses van fer. Sí, sí. Antonelli, Sí. que no solament va fer una gran cursa, sinó que va estar tot el cap de setmana davant de Russell, que Russell és molt Russell. No, vull dir que Antonelli, l'únic que va estar per davant d'ell tot el cap de setmana va ser el líder del Mundial. Sí. I ja està. I va aguantar Verstappen. I va aguantar Va Verstappen. aguantar Verstappen, que això és possiblement més difícil. És possiblement molt més difícil. I Berman, que porta unes curses que No, sí. l'evolució ha sigut increïble. Berman, al pròxim mercat de cadires, potser s'està posant fort. Si hi ha moviments, s'està posant fort, jo crec. És això, jo crec que està tancant boques de la gent que només veia la Fórmula 2 i veia Birman i Antonelli. No està fent absolutament res a la Fórmula 2. Bueno, però és que Berman va fer a Baku, a la Fórmula 2, crec que és l'únic pilot de la història que va fer pole, sprint guanyada i després Llarga guanyada. la llarga guanyada Sí. amb voltes ràpides Sí. a totes. Crec que no ha passat més. O Jo ha diria passat que no, molt ha poques passat vegades. fa molt de temps, però no a la Per F2. això que Berman també ja demostrava coses, però és que ha pogut amb Ocon, que tampoc està a la seva millor forma, però segueix tenint molta experiència i està traient el màxim d'un Haas que ara mateix és el protagonista d'aquest equip, realment. Jo és que pel meu gust estan demostrant més Antonelli i Berman que Piastri.
Sí, Sí. sí. O sigui- Ara mateix sí. Hi ha més pressió, possiblement, perquè també és el rookie, no estàs lluitant per un Mundial, però al moment en què Piastri està primer en tanta comoditat, aquests rookies és el primer any i ja hem vist dos caps rodar aquest any de rookies. De Lawson i de... Bueno, rookie Lawson no, però més o menys. Sí, però- I de La Durkheim. Fórmula 1 el compta com a rookie. Aquest any hem vist que ha sigut una prova de fortalesa mental per a aquests rookies i l'han passat molt, Berman i Antonelli. Antonelli li ha costat una miqueta, però ho està fent molt bé i Berman jo crec que ha sigut molt sòlid tot l'any. En qüestió no ha tingut molts errors i ha tingut molt bones actuacions. Sí. És que a la quali feia uns temps, Berman. No, però Candidat a la pole. Sí. No, No, sí. En un moment va semblar. O sigui, no la pole, però que deies, que bé ho està fent. La pole. Va ser candidat a la pole. Berman va ser candidat a la pole. O sigui, i... Més que Piastri. Més que Piastri? No, és que Piastri no es troba. Vull dir, No. Piastri no hi és en cap circumstància. Però jo Ni porto en sprint, setmanes ni quali, dient-ho, ni i res. Piastri no es carmenta. O sigui, o espavil... Ara ja no té... O sigui, no sé fins a quin punt té temps d'espavilar, però jo porto setmanes dient al programa i comentant-ho. Ha d'espavilar, ha d'aixecar el cap i espavilar i demostrar qui és i demostrar que està on està i que vol estar. I no es carmenta, no Tornar le da. a ser el que havia sigut aquest mateix any. Per És això, que per jo això. és el que no entenc. Un pilot no s'oblida de pilotar, i menys amb el mateix cotxe. És molt estrany. I que a sobre tens un cotxe que és el cotxe més ràpid de la temporada i que a sobre t'ho demostra el teu company, per tant, no sé... El que tu havies guanyat amb molta Claro. facilitat, tant en quali com carrera, i a més amb... Bueno, no sé, és que és molt estrany. És que se li està posant una cara de Mark Webber que fa por. Sí, no, Sí. Això ho vas dir jo fa uns Sí, programes fa uns de que Piastri ha de ser més Piastri menys Webber, que és un gran Sí. mànager perquè té molta experiència, però experiència moltes vegades del que no s'ha de fer. I amb això té molta I- experiència, també. Sí, per això, i crec que Piastri ha sigut una decepció aquesta segona meitat de temporada, ha sigut la decepció del campionat per a mi, perquè Sí. 100%. ho tenia tot. La posició, la maquinària, Sí, sí. l'estatus de ser molt fred, ho ha perdut tot menys el cotxe, que és el que li permeteix estar ahí i no ho està aconseguint. Jo aquí tinc un dubte, i fixeu-vos, que per mi pot ser un dels factors, i es diu Max Verstappen. Si després del Gran Premi Països Baixos Red Bull deixa aquest Mundial com per amortitzat i no evoluciona el cotxe amb el Terrano que van estrenar a Monza, jo tinc els meus dubtes que això hagués acabat així. I us dic per què. Jo tinc la sensació que McLaren ha fet alguna cosa amb el cotxe que li ha anat molt bé a Lando i molt malament a Piastri. I això és el que potser... I fixeu-vos que és automàtic, És la millora de Red Bull coincideix amb l'enfonsament de Piastri i amb la millora de Lando Norris. I també amb els nervis dins a McLaren de dir, ostres, que se'ns escapa, que som campions de constructors amb el rècord de punts de la història i perdrem el Mundial de Pilots amb els dos pilots situats en les dues primeres posicions. I aquí pot ser que hi hagi alguna clau a nivell de setup, a nivell d'enfocament tècnic de les curses, que hagi enfonsat literalment a Piastri i hagi aixecat a un Lando Norris que fixeu-vos que al principi de temporada li passava al revés. No s'adaptava, sobretot a la part de davant del cotxe, tenia molts problemes amb trobar aquest grip. Això és una cosa que, clar, és una d'aquelles hipòtesis que queda com a hipòtesi, perquè no tenim cap prova. Només sabem que declaració rere declaració Piastri es queixa de que no sent el cotxe i això és exactament el mateix que deia Lando Norris al principi de temporada. Ara, trec la dada que acabes de dir abans als Països Baixos. Piastri només va acabar 2 curses fora del podi, a Austràlia, que va ploure i va començar aquí Sí. i tal, no sé què. I al Canadà- es va equivocar ell perquè anava cap al podi. Sí. Sí. I Canadà que va ser quart. Després dels Països Baixos, només va fer podi a Itàlia, al Mur a Azerbaiyán, 3 cinquenes posicions i una quarta a Singapur. I l'abandonament a l'esprint i Sí. els dos abandonaments als sprints. Sí. Sí, sí, sí. S'ha desinflat? Sí, sí. S'ha desinflat. Potser, bé, és el que deia, si Max Verstappen no estigués tan bé com està, potser que estaria més apretat el Mundial entre Norris i Piastri. Jo crec que tindríem un altre Piastri. Jo la sensació que tinc és alguna cosa s'ha trencat i a més és molt coincident amb l'enlairament de Verstappen que McLaren o ha fet alguna cosa o s'ha tocat alguna cosa i realment és que s'ha desconnectat del cotxe Piastri, perquè el Piastri que veiem fins i tot a Monza
o a Països Baixos, sobretot a Països Baixos, és que no l'hem tornat a veure. És que és com si hagués marxat de vacances ja, com si fos... com abans que parlàveu de banyalla. És que és una mica una situació molt similar. No s'entén. Jo la veritat és que no ho entenc, No ho entenc. I podem parlar de pressió, però si tu arribes a aquesta fase de temporada amb aquesta solidesa, tu no ho perds d'un dia per un altre. És molt estrany. Això abona les teories del boicot i no boicot i de més. Jo no hi crec. Però sí que algun factor, alguna cosa ha canviat que ha transformat a Piastri d'un dia per un altre. Més enllà del tema dels circuits amb poc grip. No ho sé. I sí que té molt poca experiència i que potser d'això n'aprendrà molt de cara al futur, com va aprendre Lando Norris l'any passat amb Max Verstappen. Però vaja, tant com per estar així, jo realment no ho entenc. Sí. També pot influir que ja les anteriors temporades, aquesta segona meitat de temporada sempre se li ha donat pitjor que la primera. Sí. I això també potser ha dit, ostres, ve Verstappen, el cotxe ja no m'agrada tant. L'equip m'he sentit una miqueta perjudicat en algunes decisions com Monza. I a sobre ara arribem a la part de la temporada en la que jo constantment he demostrat que no soc tan fort. Jo crec que potser són tots aquests factors que ha explotat. Però amb aquest cotxe també hi havia circuits de la primera meitat de la temporada on se li havien donat malament. I guanyava. O sigui, clar, no tots els dies tens un cotxe tan superior com ara mateix el té McLaren. Que sí que és veritat que ara hi ha més equips que s'acosten i que plantegen batalla, però tu estàs sempre allà. O sigui, ja ho dèiem, és que al final mireu la classificació de constructors. Mireu on està McLaren i on estan els altres. És una barbaritat. Una altra categoria. O sigui, estàs dient que és un cotxe que està sempre per guanyar i tota la resta que algun dia poden fer alguna cosa. No sé. Sí que pot ser un factor, però jo llavors no entenc la primera meitat de Mundial que ha fet Piastri. Però llavors, si és això, no l'entenc. Si acaba així, tu què diries? Que el Mundial l'ha guanyat Norris o l'ha perdut Piastri? El Mundial, per mi, l'ha guanyat Norris, l'ha perdut Piastri i ha tingut un agitador que es diu Max Verstappen. I ara s'ha de veure quina d'aquestes tres coses ha pesat més sobre la decisió final. Però, sigui el campió que sigui, per mi jo sempre ho dic, el campió és just, és el que ha sumat més punts, i no hi ha res a dir. I Norris també ha superat un Everest molt important, i s'ha de reconèixer, i s'ha de dir que aquest Norris que estem veient en aquestes carreres, ostres, d'on ha sortit, que no l'havíem vist mai. I potser també és aquest aprenentatge i aquesta cosa que també traiem d'aquest Mundial estrany, he de dir, 2025, i que per mi està deparant moltes més coses de les que a priori ens podíem imaginar, realment. I ara Norris, si guanya el Mundial, no té la pressió per l'any que ve i serà un altre pilot, totalment, perquè ja no té la pressió de... Ja sé el que és guanyar i ara puc ser més lliure. És que l'any que ve... És que també és la pressió de... L'any que ve és llançar les cartes a l'aire i agafar una i potser sigui la bona, saps? És la pressió també que potser té Piastri de... Potser és el darrer cop que puc lluitar per un Mundial. Sí. Perquè l'any vinent... Mai es sap. No se sap mai. No, és que això no se sap mai, però has de tenir... S'ha de veure l'evolució. S'ha de veure l'evolució i sobretot s'ha de veure què dimonis passa l'any vinent a nivell tècnic i a nivell aerodinàmic, perquè és absolutament imprevisible. Si més no, de moment. Després arribaran els testos aquests de Barcelona i veurem que de sobte hi ha un equip que és 2 segons més ràpid com quan vam canviar els motors híbrids. Si els cotxes no... Aston Martin no. No combustionen. Aston Martin, sí. Bueno, pot ser, per què no? De tota manera, és que s'ha de tenir molta fe. Tothom ha de tenir molta fe, perquè ara tothom té el millor cotxe i té el pitjor cotxe, però ningú sap realment perquè a pista no han sortit encara. Llavors, ja veurem. Si trenquen, si no trenquen, si les curses són avorrides, si... A mi no m'agrada aquesta reglamentació, això ho dic. No m'agrada perquè crea masses... Li dona massa importància a la tècnica, genera curses estranyes, són cotxes grans, són cotxes que no són agradables de pilotar, estic segur. Els pilots no ho reconeixen, però darrere càmeres t'ho diuen. I per mi és una inèrcia equivocada la que va a la Fórmula 1 i la prova és que estem a punt de començar una nova reglamentació i ja estem debatent sobre la següent i qui provoca aquests debats és ni més ni menys que la pròpia federació. Llavors, alguna cosa no han fet bé. I ja es veurà al gener. Jo ara que parlàveu d'Aston Martin, jo només vull dir Q2 de la quali d'esprint no va ser ningú capaç de superar Alonso. No sé si ho vau veure. Sí, bueno, però després... No, després ens diu una cosa. Sabem com és Alonso. El cotxe corre quan... Però vull dir, ara Les parlàveu... alçades, no? Sí. Ara parlàveu de que l'any que ve pot ser qualsevol, potser ens sorprèn
La un 33. Alonso com a la Q2. La Perquè 33, que sí. no el superés ningú, ni Norris superés a Alonso, una quali d'esprint. 33-0 aquest cap de setmana amb Sí. Stroll, no? Sí, sí. Sí, No, no és casualitat. Quin gran pilot, Stroll. Vull dir, jo ho deixo anar. I, No, A clar, l'aire. o sigui, sí, pot ser... que pot ser qualsevol, és el que dèiem. Doncs un Alonso que ha sorprès a una Q2, que no l'ha passat ningú, sap l'any que ve. Sí, Saps? però una cosa, hem parlat de Red Bull, de McLaren, hem parlat fins de Haas, però... Òscar, No, calla. Ja sé per on vas. Vols parlar No. d'HRT, per si de cas? De qualsevol. Mira... Què puc dir? No, ja està. Home, al cap de setmana els hi va anar millor que Bortoleto, no? Sí, però... Pobre. Bueno, jo soc Sí. Portoleto, no em queixaria tant perquè l'accident que va tenir... No, Sí, molt no, heavy, no, molt heavy. molt Ostres. bé. No, sí, Molt una bèstia. cosa... Molt bèstia. Però clar, Ferrari és que mira, vaig posar a la porra que Leclerc quedava segon. També vas fer la porra a les hores que Podia vas haver fer. passat. Podria haver Podia haver passat. podria haver passat, Jo vull però... preguntar per les declaracions de John Elkann. Ostres! Mira, els pilots que no es queixin tant i... Mira. No, però ara, en sèrio, què us va semblar la maniobra d'avançament de Piastri, Antonelli i Leclerc? Jo sóc del que penso que en el moment que es va fer l'avançament no l'hauria posat sanció a Piastri. Jo tampoc. O sigui, crec que estem entrant en un terreny molt perillós de sancionar moltes vegades masses coses. Crec que sí que és una maniobra valenta, Sí, Però- sí. és que o sea, el que més té la culpa és Leclerc. Vale. No, No, això està claríssim. Passava per allà i estava en el lloc inadequat, en el moment inadequat. Partint d'aquesta base, es queda Piastri Antonelli. Piastri es llença, bloqueja rodes, però fa la corba. Però queda Antonelli que gira massa abans, però que tampoc s'esperava Piastri. Jo crec que són moltes coses que no pots dir, aquest ho ha fet malament i es mereix una sanció. Tens una normativa que t'ho diu, Sí, o sigui, segons la normativa, està ben posada. Clar, Segons és que el aquesta. problema està aquí. Yeah. Sí. El problema està aquí, O que, sigui, sí. que tots debatem sobre automobilisme, però la normativa és clara. Sí. I ja hi ha pilots com Antonelli que saben jugar molt bé amb aquesta normativa. I fixeu-vos que Antonelli què fa sempre quan té un pilot a l'interior? Tanca. Sí. Ja li va fer Sainz, ja ha fet aquest. Per què? Perquè la normativa és clara. Si tu no estàs per davant meu al vèrtex, jo puc fer el que vulgui. Viene de la F2 Però que aquesta se aprende normativa- bastante. No. Verstappen, Que Sí, sí, aquesta no, normativa és Verstappen, és el pilotatge Verstappen. O sigui, el problema és la normativa. Sí. Llavors, ja tenim a pilots que saben adaptar-se molt bé a aquesta normativa. I I això, Això és molt perillós. bueno, però és que és el que s'ha creat. Sí. I aquí jo estic sentint moltes opinions i moltes coses i dic, no, és completament legal. La sanció és completament correcta. Sí, segons El la problema normativa, és sí. la normativa. Podem debatre el que vulgueu, però el problema és la normativa. Sí. No hi més. Sí. O sigui, és... Si volem canviar alguna cosa, és la normativa de la FIA. És la No això. Que és una normativa acordada amb els pilots i amb la pròpia federació, i que és una decisió acordada. Llavors, els pilots tampoc aixequen la veu, perquè quan els hi Clar. convé, juguen amb ella. Sempre es queixen per la ràdio, però després, quan han de Ah. parlar, no parla. És que- Jo me'n recordo dels vídeos de Raikkonen i Schumacher el 2012 a la primera secció Correcto. de Brasil i penso que bonic, però això no ho veurem en molt temps. Perquè Bueno, ja Però no s'ha existeix. trencat, s'ha trencat una norma no escrita històrica que té un missatge de ràdio que recordareu, que és el The Time You Have to Leave a Space, Sí. d'Alonso, que això ara ja no existeix. El pacto Ja. de caballeros. No, però és que això ha existit sempre. Vull dir, jo explicava l'altre dia en una retransmissió. Aneu amb un circuit de cars de lloguer i conduïu com diu aquesta normativa, us fotran fora als 5 minuts. Sí. Us fotran fora als 5 minuts. Per què això es pot a la Fórmula 1 i, en canvi, el sentit comú de totes les categories no ho permet? Aquí és on hi ha el problema d'aquesta És normativa. que no d'un exemple i no estan fent. Correcte. Perquè I parles amb comissaris de categories inferiors i et diuen això, que els hi preocupa perquè està creant una manera de pilotar on més que monoplaces semblen turismes. Sí. I així es condueix els turismes. Els turismes tu entres i ja t'apanyaràs. Bueno, la Jo final me'n de- recolzo la amb la teva final del porta, DTM. però és així. Bé, ja no tens unes rodes descobertes que poden fer sortir volant. Quan canviarà això? El dia que passi alguna cosa grossa. Com O sempre. el dia que això provoqui una pèrdua d'un mundial i llavors ens enfadem. Però bueno, passant el que va passar al Mundial del 21, tampoc ningú es va escandalitzar gaire, doncs és una mica porta oberta a qui és un sálvese quien pueda. Aquest és el problema, que fins que no passa una de grossa, no ho canvien. I O així sigui,
fins que algú, això, el que tu dius, un mundial o que tinguin un accident greu i passi alguna cosa No hi ha més. i fots ràbia, tu. És el que hi ha, però a mi em sorprèn, que mira que ja portem des de Països Baixos molts incidents que haurien de fer reflexionar. Amb el tema del Carlos Sainz i Liam Lawson es van tirar enrere, però no van canviar res. No. Segueix passant, hem passat per Estats Units, hem passat per Monza, han passat coses, aquí ha passat una altra, i clar, hi ha tanta disparitat d'opinions que al final, i això, per exemple, em xoca perquè moltes vegades estàs explicant carreres i al cap et diu una cosa, després dius no, que has de pensar d'aquesta manera. I veus que és com, no sé, coses que ha fet Alex Dan aquesta temporada a la F2 i te les mires i dius, no, és que ho està fent bé. El problema ho té l'altre. El pobre, el que han fotut fora de la traçada, és el pobre que a sobre té la culpa, saps? Vull dir, no, és que tu t'has d'apartar. No, clar, perquè has passat amb el retrovisor per darrere al vèrtex de... No sé. Carreres d'advocats. I això no ens agrada. Sí, sí. Això és canviar de tema un altre cop, però ja que hem passat per sobre de Ferrari i tot, Hamilton, com ho veus? Sembla que ja està fins als nassos de tot, no? Bueno. Bienvenido a Ferrari, no? Has dit tu al principi de temporada. Ho podem enllaçar amb el que he dit abans d'Oliver Berman, que s'està posant fort. Anava a dir és ara. que potser, això és el que penso. Potser fan un canvi o Canvi de algo. britànic, no? Canvi. Bueno, no veig a Hamilton a Haas, No, això, No. però británico por británico y tiro porque me toca, no? No, però vull dir, treure Hamilton i vés a saber on va allí i posar a Berman? Jo ara no ho veig, primer perquè té contracte. Jo a veure també. l'any que ve no Però ni de conya. jo el debat el veurem l'any vinent, Per perquè 2027. fins on sé 2027. Hamilton té contracte fins al 26, Sí, i clar, si però tu... em diria que igual. Berman jo crec que no serà problema, perquè Berman No, es deixarà estimar... Bueno, l'any vinent és que es deixarà estimar a tothom. Sí. Començant pel fet de Verstappen, que és el primer, que serà una de les peces del mercat, que està a Red Bull, però ell anirà on vulgui l'any que La ve. millor peça de totes. Ell on vulgui anar, anirà. El que parlàvem abans de saber decidir. Sí. Aquí alguns esperen per decidir a saber on han d'anar. I això també és una clau que els fa campions. D'altres decideixen massa abans. I Hamilton està en un lloc on, si les coses van bé, és que potser l'any vinent s'adapta molt bé al cotxe i trobem un altre Hamilton. Ja li gustaria l'Òscar. Ja m'agradaria. No, el pròxim equip que pot guanyar amb el canvi de normativa, que sigui Ferrari, no? O potser trobes un Leclerc que per fi troba el seu lloc. Que també Leclerc potser arriba un moment en què diu mira, adeu, me'n vaig, perquè ja m'heu promès i m'heu repromès cotxes i cotxes i cotxes, generacions i generacions, normatives i normatives, i això no funciona. I jo vull ser campió del món perquè crec que és un pilot que té talent per poder ser campió del món. Sí. Però clar, si no tens les eines pots estar tota la vida com un pilot que ha estat, que a la Fórmula 1 hi ha molts wannabes d'aquests de tota la vida que han tingut un talent extraordinari i no han arribat a ser campions ni tan sols a guanyar una cursa, en algun cas. Sí. Doncs ara repassem parlant de l'any que ve, repassem el que ve l'any venent, però de les categories inferiors, Trec que la tenim xuleta. Trec la xuleta. el narrador oficial. Comencem amb F3, que potser... Bueno, està tot el peix venut. Sí. A falta de... Avui s'ha confirmat el lloc de Taito Kato a RT. Falten els dos de Dams, però tot sembla que seran els mateixos que porten fent els tests aquesta temporada. Sí. Quins creus tu que seran los peces gordos de l'any vinent? Home, jo crec que els tenim... Traient a Slater? és que per mi no hi ha... El peix gros és ell, això està clar. I després un Mateo De Palo, que a més acaba de firmar per McLaren, Sí. sempre té molt bon ull, especulativament McLaren a l'hora de triar els pilots, perquè ja ho van fer amb Alex Dan i com la van encertar, i aquest any l'han alliberat del contracte, suposo que a canvi d'uns quants diners. Mateo De Palo, jo la veritat l'havia vist a la Fórmula 4 espanyola, no m'havia impressionat gens, i en canvi s'ha marcat una temporada a la regional espectacular. També tenim un factor Noah Stromstedt, que ja és un pilot de segon any, que ja comença a tenir una mica d'experiència, que aquest any ha tingut algunes carreres positives. Vejam què és capaç de fer. De la resta, clar, molta incògnita, perquè jo vull veure, per exemple, com funciona Teofil Nael a Campos, perquè pot ser una molt bona opció. Igual que Hugo Chuku, que ha tingut moments altibaixos una mica potser massa extrems, a
a Trident, però saltant a un equip com Campos, que ha demostrat una molt bona posada a punt del cotxe, l'any vinent pot fer coses. De la resta, a veure, no és una graella que entusiasmi, però això és normal perquè els nivells de preu al que s'està situant l'automobilisme avui en dia comença a ser preocupant perquè hi ha molts talents de categories inferiors que no poden canalitzar endavant quan s'estan demanant les sumes de preus que s'estan demanant per una F4. I ja no us dic per una F3, que són absolutament extraordinàries. Això, i que estiguis fora dels circuits de pilots o de les acadèmies de Fórmula 1, moltes vegades complica molt les coses. Veurem, jo tinc molta intriga de Freddy Slater, recordem pilot Audi, a veure si aconsegueix mantenir aquesta inèrcia de campionats, perquè ja n'ha guanyat 4 els últims 4 anys, si pot seguir endavant. Per mi, i ja us ho vaig dir l'última vegada que vaig venir, és el pilot a observar de futur. A mi realment és l'únic pilot que ara mateix veig i m'entusiasma per seguir mirant curses d'automobilístiques. I què creus que pot donar d'així la segona temporada de Bruno Del Pino, que canvia d'equip de MP a Van Amersfoort? Esperem que millor. Al Bruno li va costar molt adaptar-se al cotxe, sobretot en ritme de cursa, sobretot amb la gestió de la degradació del pneumàtic. Pilot molt ràpid, com ja va provar amb algunes classificacions, que ha tingut algun punt, algun podi amb MP, que és un equip molt sòlid a la F3. Veurem amb Van Amersfoort, un equip amb una miqueta menys de recursos, però on, junt amb Yamakoshi, doncs, jo crec que estarà una mica sostenint les espatlles de l'equip. Jo confio que en aquesta segona temporada puguem tenir alguna victòria del Bruno, perquè és molt important, és un pilot que necessita seguir guanyant i seguir deixant aquests missatges si vol seguir progressant a la seva carrera esportiva. Doncs ara sí, fem el pas de la Fórmula 3 a la Fórmula 2. Una Fórmula 2 que falta aquest any de 2 curses, ja no tindrem a Pepe Martí, que se'n va als monoplades elèctrics, però una Fórmula 2 potser una mica estranya, que estan arribant pilots fora de l'esfera de lo que seria l'escala de les categories inferiors. Com veus tu l'any vinent a la Fórmula 2? És un any, ostres, per mi hi ha moltes incògnites, també molt l'interès saber què serà capaç de fer Colton Herta amb aquest monoplaça. És el punt per mi més xocant que un pilot de la Indy, un pilot consagrat a la Indy, que se sap que donarà el salt a la Fórmula 1 i que el podria fer perfectament participant en sessions de lliures, perquè ja tindria els punts suficients de superllicència, ha decidit el contrari, ha decidit fer-s'ho difícil i entrar a l'arena de la Fórmula 2. És cert que ha triat un bon equip, per mi, perquè Hi-Tech crec que ara mateix podria tenir el millor cotxe a la categoria darrere Invicta. A nivell de posada a punt, el treball amb enginyeria és molt bo. I si treballen bé, i veurem si li posen un company d'equip que pugui ajudar i que pugui col·laborar amb el desenvolupament del cotxe, pot fer les coses bé, a veure què és capaç de fer contra aquesta nova fornada de pilots que per mi liderarà, evidentment, Rafael Cámara, que estarà seguint una mica la inèrcia dels darrers campions, si és que aquest any es confirma Leo Fornaroli com a campió, que seria donar el salt a Invicta i d'Invicta sumar el títol i cap a la Fórmula 1, tot i que en el cas de Fornaroli tinc seriosos dubtes que l'any vinent estigui a la categoria reina. Però Invicta serà un equip molt sòlid i també jo tinc ganes de veure què és capaç de fer Nicola Tsoloff a Campos, que de fet ja ho veurem a la propera cursa ja al volant del Campos, per tant podrem una mica començar a veure fins on és capaç d'arribar un Tsoloff que agafarà l'herència del cotxe de Pepe Martí, per desgràcia, també s'ha de dir. També una entrada que va sorprendre va ser l'arribada de l'argentí Nicolás Barone, que em pensa del salt d'estar al Mundial de Resistència, anar-te'n a la Fórmula 2. Bueno, és una via que ja va obrir Franco Colapinto fa uns anys. Recordem que Colapinto se'n va anar als prototips i va tornar després a la F2. Aviam, és un pilot que sap el que és guanyar Le Mans, sap el que és ser campió del món de resistència, que ha treballat i ha fet bastants tests amb GP2 aquest any. Veurem. Per mi és una incògnita fins on pot arribar. És molt difícil. Aquesta F2, el factor cotxe és molt important, el factor enginyeria, i tindrà rivals molt i molt importants, però és una arribada que, com a mínim, ostres, et crida l'atenció perquè ve d'un país que ja té un pilot col·locat a la categoria reina, a més renovat, per tant que tindrà un cert recolzament a nivell d'esponsors i potser pot fer bé les coses. Jo estic molt intrigat perquè
Abans parlàvem de les dificultats a les categories, dels preus de F4, F3, de la dificultat que costa avui competir en automobilisme. Doncs ja comencem a veure casos de pilots que potser deixen perdre la seva carrera monoplaça, se'n van als GTs, se'n van a la resistència i tornen. I aquí tenim un nou exponent. Curiós. De fet, aquestes anades i tornades, ja no us dic lo de Kalle Rovanpera a la Superfórmula l'any vinent, que tindrem tots un ull més que posat a veure què és capaç de fer el campió del món de ral·lis. Sí, perquè és molt interessant veure com molts pilots deixen les seves categories per anar a intentar anar a Fórmula 1. Tenim Herta, a Rovanpera, però és que tot i... Sí que és veritat que l'IndyCar està també més o menys, però que el WRC està molt de baixes maneres ara mateix, però és que el WEC està en un moment molt bo. I hem vist que Nico ha deixat un campionat en expansió per una aposta arriscada, realment, per una possible Fórmula 1 dins d'uns anys. Perquè jo crec que a la Fórmula 1 estem a prop d'anys on hi haurà moltes oportunitats de pujar. Perquè estem a la part final de pilots com Hamilton, com Alonso. Potser hi ha uns altres que no sent tan veterans, també pot ser que donin un pas al costat. Estic parlant d'un Stroll, estic parlant, no sé si fins i tot d'un Sainz, que ja té 30 anys. Un Verstappen, possiblement? O un Verstappen, que potser digui adeu-siau, em canso de tot i me'n vaig a córrer en GT3, que això jo tinc pocs dubtes de que ell ho farà. Sí. Clar, pot haver-hi molta renovació. Llavors, crec que s'ha d'estar col·locat i s'han de tenir assegurats aquests 40 punts de superllicència, perquè aquí tenim, per exemple, el cas d'Arvid Lindblad. A mi m'ha sorprès moltíssim, però és un pilot que l'any vinent el tindrem a la categoria reina. A falta de confirmació, però vaja, es dona quasi per fet. I fora de la gent que està venint d'altres categories cap a la Fórmula 2, Pepe Martí, que fa tot el contrari, se'n va de... no s'acaba d'anar dels monoplaces, però se'n va de l'òrbita F1 i arriba a la Fórmula E. Tu com veus aquesta arribada de Pepe al món dels monoplaces elèctrics? Mira, jo me l'agafo amb il·lusió. Ell ha buscat una sortida professional, ser pilot d'una marca, córrer en un campionat que té marques que té equips de fàbrica. També una categoria que està en un moment de transició molt interessant, perquè ja hem vist aquests mesos la presentació del cotxe de quarta generació, que apunta a ser bastant espectacular, si més no, a nivell visual i a nivell prestacional ho sembla. Altra cosa és que veiem les xifres de pes i quan he vist que pesava més d'una tona ja m'han saltat totes les alarmes, però és el que hi ha. Clar, ell està buscant un camí. I ell ho ha dit molt clar, no sé si heu pogut veure l'entrevista que va fer amb els col·legues de Soy Motor. No han cregut en mi des de Red Bull per arribar a la Fórmula 1. Per tant, per què insistir? Quedar-te un any més, quedar-te un tercer any a la F2 amb un cotxe en el que tampoc s'ha acabat d'adaptar mai, seguir per aquesta via gastant diners d'una manera salvatge quan pots estar en una categoria com a professional. Potser era el moment de donar aquest pas al costat i buscar un nou camí que, qui sap, potser el recondueix cap a la Fórmula 1, perquè jo crec que amb aquest cotxe de nova generació ja començarà a haver-hi una mica més de similituds i potser de proximitats per poder una mica reconduir. Tot i que, modestament, ho veig una mica complicat. I tu mires el llistat de pilots de la Fórmula E i en què s'ha convertit la Fórmula E? En un lloc d'ultraveterans i també de joves que han decidit que fora, que pull the plug, com diuen els anglesos, deixo el somni de la Fórmula 1 i me'n vaig a buscar una vida. Quan, en paral·lel, viure dels prototips, viure del campionat del món de resistència, també s'està tornant molt complicat perquè ja hi ha moltes veus que et diuen no, sí, per què no te'n vas a córrer si guanyaràs diners? No, allà ja t'estan demanant diners per córrer. Per tant, ja estem parlant d'una categoria que està guanyant una mica, creixent a nivell de negoci, perquè això comença a passar sempre. Abans hi havia com aquell que es diu hòsties perquè vinguessin a córrer pilots, i ara hi ha molts pilots que volen córrer aquí. Quan això passa és quan els equips diuen vinga, som-hi. Això costa tant. I clar, ja no queden tants seients per dir que vius de l'automobilisme. Doncs fins aquí la classe magistral. No, classe no. Falta un, Falta un. Falta sí. Mariboia. Exacte. On anirà Mariboia l'any vinent? Jo ho tinc aquí escrit, però no puc dir. S'ha de dir que està fent molt bé les coses el Mari, i això m'agradaria subratllar-ho. És un pilot que ha triat un camí, ha aconseguit entrar a l'acadèmia d'Aston Martin i després ho aconseguirà o no ho aconseguirà. Però realment està treballant molt,
molts més que alguns pilots que són membres d'acadèmia de Fórmula 1 i que en molts sentits s'estan deixant anar i no són, per mi, tan treballadors com el Mari. Per tant, de moment, el meu respecte i a veure què és capaç de fer l'any vinent a la F2 si és que finalment es confirma. De moment el tenim aquest cap de setmana a Macau, lluitant contra Freddy Slater, contra Mateo De Palo i contra molts pilots molt interessants aquest cap de I setmana. una mica de redempció d'un any passat a Macau que va ser... Sí. La pregunta és, no podem treure el nom, però la pregunta, podem estar il·lusionats? A veure, veient els seients que queden lliures, sí. Jo crec que és Jo crec potser que el sí. millor que queda de tots els que queden lliures. Perquè, a més, és que diguem que dels equips menys desitjats ja estan tots els seients ocupats. Per tant, tot el que sigui millorar ja és un plus. I s'ha treballat molt, i ha treballat molt i ha tingut moltes ofertes. Clar, a mi m'hagués agradat veure la Invicta en el lloc de Joshua Durksen, que ha estat rival seu amb altres coses aquesta temporada, més enllà del radar automobilístic. Però jo crec que pot tenir bones opcions per fer les coses bé el 2026. Doncs ara sí, fin de la classe. Perfecte, ara sí. Doncs anem, com sempre, a la sessió Tot és motor, perquè miracles a Ferrari no, miracles a Lourdes. ¿Será posible? Que esta nit al cielo no podré pillar ataj, hauré de buscar barres que oriençar. La vida seves que trenquen fronteres i van de la seu al raval. Això és el que necessitem, un miracle. Comença. Doncs, bueno, tenim futbol on l'Atlético de Madrid va guanyar 3-1 al Levante i el Celta va perdre 2-4 amb el Barça, que comença a trobar una miqueta el camí. Visca. I, bueno, també tenim la Real Societat empat a 1 amb l'Elche, que jo crec que Bosco no estarà molt content, No, la veritat és que no. estarà molt feliç. I jo no estic molt feliç tampoc perquè Madrid va empatar amb el Rayo Vallecano, però seguim a la primera posició. I, bueno, no tenim tan poca cosa, però males notícies per l'Albacete perquè va cobrar 3-2 al Eibar. Vale. Por ejemplo. I, bueno, waterpolo, la secció favorita del No, meu... però ho has de presentar bé. Per un dia que presentes, presenta. Com ho dic? Bueno, Ara parlem de... l'esport per excel·lència, Exacte. la excel·lència a l'aigua, Exacte. al waterpolo, on el Rubí masculí va guanyar 12-11 al Echeide masculí, i al femení, la part forta del waterpolo de Rubí, possiblement, no? 16-8 al Túria. Molt bona setmana per als rubinencs. És la primera vegada que puc dir en aquest programa doble victòria al Tener Rubí. L'any primera- passat eren tots doble derrota. La primera- Per primer cop puc dir doble victòria. La primera de moltes, Ojalà que sí. sens dubte. Ojalà que sí. Doncs ara anem amb... Possiblement no. La millor secció que té aquest programa de tots. La secció que ja porta un nom especial, que és la secció d'Òscar Arjonilla. No me lo puedo creer. Bueno, la secció d'Òscar Arjonilla, que té tant d'èxit que ja té fins i tot patrocinadors. És una cosa que, bueno, a veure quan ens dona el caché proporcional Òscar Arjonilla. ¿Quieres saber cuánto vale tu sección? Ara sí. El Mediterráneo, empresa que té les seues instal·lacions a... Continuem la publicitat. Això és el que passa quan només hi ha un cas per un presentador. Ara sí. Señor pirotècnic, pot començar la mascleta. Què? Què passa? Què passa? Què passa? Com estem, Òscar? Bon dia, Sí, bon dia. És la ressaca de... No sé, perquè Ferrari ha anat de merda, però no sé. Tu i jo sabem de què la resaca. Sí, sí, ho sabem, I ho Miguel sabem. Moreno també. Sí, sí, sí. Uf. Em disculpo pel retard, però com ser valencià, que també va arribar tard a cert lloc, no dimitiré. Se m'ha enfonsat la Queda cadira. un any a l'últim gol. Exacte. Que xulos els petards. És per tu, és per tu. No, però, Tens saps que... patrocinadors, tens... Sí, sí, petardos, vull dir, ho he tens escoltat tot. mentre venia cap aquí, o sigui, estan que guapos. guai, no? O sigui, tinc patrocinadors, però no em paguen res. Vaja.
Sona una cosa? Vaja. Saps que no puc escoltar els petards en directe? O sigui, em poso super nerviós. O sigui, no, així sí, saps? No passa res. Sí, però, sí, però en diferido, pues... en diferido sí, però estar en directe ja no, és una cosa raríssima. La pressió de directe. La pressa. Però sí que puc veure curses en circuit normal. Com sigui, benvinguts a València, terra de tarongers, paella i falles. I també la dels meus avis. Un saludo pel iaio Vicente, que segur que ens està escoltant. Els horaris de la setmana són Moto3, baixa una mica, que és que si no s'escoltarà. És que jo no porto els cascos. El Moto3 tindrem el dissabte la quali 1 a les 12:45 i la quali 2 a la 1:10. Dissabte també Moto2, les qualis seran a la 1:40 i a les 2:05. Diumenge, la cursa de Moto3 a les 11 del matí i just després la de Moto2 a les 12:15. I, per altra banda, la MotoGP divendres, entrenaments a les 10:45 i a les 3, dissabte, més entrenaments a les 10:10, la quali a les 10:50, la quali 2 a les 11:15 i la sprint a les 3 de la tarda. I, finalment, l'última cursa de la temporada a València serà el diumenge a les 2 de la tarda. Doncs d'aquesta manera termina avui el programa de l'última volta, no l'últim. No l'últim, això no s'acaba, mai se sap. Això mai se sap. Home, que avui no he dit tantes barbaritats. No, avui no, Avui ha sigut, No, avui ha sigut un dia molt tranquil. Molt tranquil, Molt tranquil, sí. molt tranquil. Ara sí. És tot per avui. Gràcies a tots els nostres col·laboradors i al Web Media per la confiança. Gràcies a tu, Cristian Mestres, per ser un altre cop aquí i confiar un altre cop en nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Recordeu que podeu veure aquests i la resta d'episodis al podcast a la seva web, al webmedia.cat, quan el senyor director tingui temps. Posem fi a l'última volta d'avui i ens veiem la setmana vinent. Fins llavors, salut i gas! Adéu.